Benvinguts al supermagnífic Teatre de Lletres. Començam! Avui veurem i escoltarem el so de la lletra E. N'Enric, en comptes de fer les feinetes de l'escola, pensa en els estels i les estrelles. El mestre li ensenya a fer cercles i n'Enric s'imagina que són planetes de l'espai. A la classe d'educació esportiva han de fer exercicis d'escalada. Pel desembre, n'Enric fa 7 anys i ho celebra amb una festa a l'escola. Mengen ensaïmada i entrepans d'embotit. I si repeteixes amb nosaltres les següents paraules que contenen la lletra E? Estels. Estels. Mestre. Mestre. Cercles. Cercles. Exercicis. Exercicis. Desembre. Desembre. Molt bé. Hem conegut paraules que duen la lletra E. I vosaltres en sabeu algunes? El proper dia veurem paraules amb una lletra diferent. Adeu!